Conservar la biodiversitat és la millor mascareta contra les pandèmies. Quin és el problema? El problema és l'augment de les malalties zoonòtiques com el Covid-19. Què és? La Covid-19 és una malaltia infecciosa causada per el coronavirus. És actualment una pandèmia mundial. Els científics creuen que aquesta malaltia va aparèixer del virus que té un ratpenat. Quines són les causes? Hi ha moltes causes que originen pandèmies, com la desforestació, que és una de les més importants. Amb la talació d'arbres per construir habitatges es perden milions d'hàbitats d'animals i la biodiversitat disminueix. També és important el canvi climàtic, que per la seva culpa molts animals han d'emigrar a altres llocs per poder viure. L'augment de la mobilitat i el major contacte de les persones entre elles també són causes de l'augment de contagis. La gent té un major interès per tenir animals exòtics a casa, com serps, cocodrils i d'altres animals, que són reservoris de patògens. Quines conseqüències hi ha? La disminució de la biodiversitat fa que augmentin els animals reservoris de patògens i, degut a això, hi ha un augment de malalties zoonòtiques. Com augmenten les malalties, també augmenten les pandèmies. La pandèmia mundial provoca que hi hagi una crisi econòmica i social. La situació a la que estan exposats els animals, com la desforestació, el tràfic d'animals, etc., fa que augmenti el seu nivell d'estrès, tinguin un sistema immunitari més baix i els augmenti la càrrega vírica. Quines són les solucions? Una de les solucions per disminuir les malalties zoonòtiques i les pandèmies és la il·legalització de mercats de fauna, perquè no hi hagi tant de moviment entre animal i persona. Preservar els espais naturals i acords internacionals per limitar les causes que desencadenen les pandèmies també ajudaria a disminuir el nombre de pandèmies i malalties. Una de les més importants és conscienciar i informar la gent del que realment està basant per introduir canvis als seus hàbits de consum. El més important és que, amb la destrucció dels hàbits animals, disminueix la biodiversitat i només sobreviuen les espècies que s'adapten al medi, que són les que transporten les malalties. Amb els mercats de tràfic d'animals, aquestes espècies tenen contacte amb els humans, els quals transmeten la malaltia. Les malalties passen d'humà a humà i s'originen les pandèmies. Per això, cuidar el nostre entorn és la millor solució contra les pandèmies.